Smile and Learn. Has vist? És el meu dron. Ara amb ell viatjarem per la ciutat coneixent totes les seves zones. T'apuntes al viatge? Hi ha un munt de llocs, així que te'ls ensenyaré en 4 vídeos. No te'ls perdis. Anem pel primer. Biblioteca. La biblioteca és un lloc on hi ha molts llibres. Si et fas soci, et deixen el que vulguis. Biblioteca. Escola. A l'escola hi treballen els mestres, que ens ensenyen un munt de coses als nens i nenes. Escola. Botiga. A les botigues es ven de tot. Hi ha molts tipus de botigues. Per exemple, la fruiteria, on pots comprar fruita, o la sabateria, on pots comprar sabates. Botiga. Museu. El museu és un lloc on pots veure obres d'art i objectes antics, per exemple, pintures o escultures. Museu. Hotel. A l'hotel hi dormen les persones per un temps. Normalment als hotels s'hi queda gent que no viu a la ciutat o està de vacances. Hotel. Cafeteria. A la cafeteria pots prendre cafè i altres begudes. Te les serveix el cambrer. Cafeteria. Plaça. Una plaça és un lloc obert i espaiós on s'uneixen molts carrers. De vegades tenen monuments, arbres i jardins. Plaça. Hospital. L'hospital és el lloc on anem quan estem malalts i treballen els metges i els infermers que tenen cura de la nostra salut. Hospital. Banc. Al banc guardem els nostres estalvis. També deixen diners a la gent que ho necessita, per exemple, per comprar cases o cotxes. Banc. Parc. El parc és un espai a l'aire lliure on els nens i nenes es diverteixen. Normalment hi ha gronxadors i tobogans. Parc. Estació. A l'estació paren els trens o autobusos perquè pugin i baixin els passatgers que viatgen a diferents llocs. Estació. Zoo. Al zoo viuen tota mena d'animals. Si els visites aprendràs un munt de coses sobre espècies de tot el món. Zoo. Quants llocs te'n recordes de tots? Posem a prova aquesta memòria. On pots demanar que et deixin llibres? A la biblioteca. On van els nens a aprendre? A l'escola. A quin lloc pots comprar coses? A la botiga. On pots anar a veure obres d'art? Al museu. On viuen les persones que estan de vacances? A l'hotel. A quin lloc pots anar a prendre un cafè? A la cafeteria. I un lloc obert i espaiós on sol haver-hi arbres i jardins? La plaça. On hem d'anar perquè ens curin els metges? A l'hospital. I a quin lloc guardem els nostres estalvis? Al banc. Quin és el lloc a l'aire lliure on hi ha gronxadors i tobogans? Al parc. On paren els trens i els autobusos a recollir viatgers? A l'estació. I els animals, a la ciutat, on podem trobar-los? Al zoo. Ben fet! Ens veiem al segon vídeo sobre les parts de la ciutat. Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.